Bona tarda. Bona tarda, senyor Vilarrubí. Li volia preguntar quina ha estat l'aportació de Paco Soler i Parellada al món de la gastronomia i també quin és el seu llegat. Paco és la història d'un home savi, un home que ens ha deixat als 82 anys i que és la història viva de lo que és la passió per la cuina catalana en els darrers anys, no? Ell, un home polièdric, a més, enginyer, economista, empresari, home de ciència, catedràtic, i un home que en el seu restaurant, en les Set Portes, un restaurant que ve de Bellantui, fundat l'any 1836, el va voler convertir en una... I aquest és el llegat pel qual vostè em preguntava, no? El va voler convertir d'alguna manera en un lloc de trobada a tots nivells, cultural, social, gastronòmic, científic, a tots nivells. I, per tant, el va convertir en un equipament cultural de la ciutat, que és avui el Set Portes. Senyor Vilarrubí, deien d'ell que era un home, com diu vostè molt bé, un home com del Renaixement, un home culte, no?, en molts àmbits, no només en gastronomia, també arquitectura, economia, història. Un home apassionat per la vida en general, és a dir, la gastronomia, el món de l'empresa, va saber d'alguna manera crear ponts entre la cultura i l'empresa d'una manera estable, però dibuixant un conversador nat, jo diria que un dels explicadors acudits més importants que hi ha, que he conegut a la meva vida, un home divertit, un home entranyable, un home que tothom que l'hem tractat personalment el recordarem amb una empremta intel·lectualment íntima, però amb una empremta personal i càlida molt important. En referència al llegat que vostè em preguntava abans, no vull oblidar la col·lecció de llibres dels Set Portes, que és un assaig profund de la història de la gastronomia catalana, de la cuina catalana, del receptari tradicional català, extraordinari, que va pel 10è volum. Encara avui recordo amb la il·lusió i com li brillaven els ulls en Paco quan explicava el seu darrer descobriment, publicat precisament al volum 10, que el Caules, el receptari Caules, que explicava que finalment hem pogut demostrar que la maionesa és una salsa nostra. I no francesa. I no francesa. I no francesa. De Maó. Però ell va saber trobar, és un equip de gent, però ell va saber trobar, diguem-ne, el document històric que així ho acredita, que està publicat al volum 10 del receptari Caules dels Set Portes. Un home que a més coneixia perfectament l'edifici dels Set Portes, que explicava moltes anècdotes, moltes històries. Li agradava també... Ell va començar ajudant a la sala, va començar... Per això hi havia treballat, no? Després, doncs, tots aquests estudis que va fer d'enginyeria, economia, el va ajudar, suposo, també a tirar endavant el que era el negoci, d'aquí la vinculació amb el món aquest de l'empresa que diu vostè, m'imagino, i també deia de les coses que no havia tancat mai aquest restaurant només per la Covid. L'únic factor que va fer històricament que tanqués va ser la Covid. Correcte. Un esperit de servei encomiable que en els temps que corren avui, que tenim també els nostres reptes amb l'oferta gastronòmica, de la incorporació de gent jove i amb ganes de treballar en el sector, amb totes les inconvenients i les servituds que té, doncs ell és un home que, d'alguna manera, veient la seva trajectòria, on va fer conviure durant molts anys els estudis, en treballar amb la família a casa, de cambrer, i fent tot el recorregut de sala, etc., doncs ens dona un reflexe en el qual emmirallar-nos de cara al futur i de cara a la joventut. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver volgut recordar aquesta figura que jo diria bastant irreemplaçable del món de la gastronomia i la cultura catalanes que ens ha deixat a les últimes hores. A l'Acadèmia Catalana el trobarem molt a faltar, efectivament. Gràcies, senyor Vilarrubí. Bona tarda. Bona tarda.